notícies, un altre cop l'Institut Científic ha demostrat l'acció de la pressió hidrostàtica sobre els cossos. Aquestes són les imatges. Per dur a terme aquest experiment utilitzarem un pot de vidre amb aigua, guants de làtex, gomes, tres nous que guarden un secret i aquesta estructura. Quan ho tenim tot enllestit, col·loquem el pot dins de l'estructura i mitjançant aquesta pilota que col·locarem estratègicament al centre per repartir el pes, farem pressió sobre la membrana. Com podem observar, les nous baixen consecutivament. Però per què? Ara us ho explicaré. Com podem observar, dins de cada nou hem introduït un pes en forma de pedres diferent per cadascuna de les nous. I a més, un petit globus ple d'aire també amb diferent quantitat per cadascuna. Abans de tancar el pot amb la membrana, hem introduït les nous dins l'aigua per eliminar tot l'aire sobrant. Quan hem aplicat força sobre la membrana, la pressió hidrostàtica de l'aigua ha augmentat i com a conseqüència l'aire dels globus s'ha comprimit afectant la flotabilitat de la nou. Les nous han baixat consecutivament perquè no contenien la mateixa quantitat d'aigua.